Benvinguts al programa nou de Picó TV. Avui és dijous, 14 de novembre, i ens trobem a les portes d'un gran canvi de temps, un canvi de situació després d'un octubre i unes primeres gairebé 2 setmanes de novembre amb temperatures extraordinàriament elevades. Per anar fent boca, i abans de parlar de la previsió, anem a explicar-los dues situacions que també van ser extraordinàries, dues situacions històriques en què el fred i la neu van ser notícia a Catalunya. No estem parlant del segle XX, per tant descartats 1956, 1962, 1969-70, 1985, en fi, a on anem. La primera situació, repassem què és el que va passar el 9 de març de 1883. Som-hi. Després d'un hivern francament suau, a principis de març de 1883 s'inicia una irrupció d'aire polar. Uns dies després es converteix en massa siberiana barrejada amb massa humida de la Mediterrània. Resultat, nevades a cota zero. Aquí veiem el Pla de la Boqueria de la ciutat de Barcelona, a les Rambles, ben nevadet amb més de 10 centímetres i una temperatura de 3 graus sota zero. També el pintor Ramon Martí Alsina reflecteix la nevada, amb aquest quadre, Neu a les terrasses de la ciutat de Barcelona, i també la nevada va ser inspiració de l'Esquella de la Torratxa, amb aquest simpàtic còmic, amb els dibuixos i anècdotes típics d'una nevada a una gran ciutat. Anem a veure la segona situació. Hivern de 1890-1891. Aquest sí que en escreix, ultrapassa tots els valors de temperatures mínimes mai enregistrats. Ho podran comprovar amb aquestes dades i amb aquestes imatges realment curioses. L'hivern va començar molt aviat. El 28 de novembre de 1890 ja aquesta irrupció d'aire fred provoca una temperatura mínima al centre de la ciutat de Barcelona de 4,7 graus sota zero. Però atenció, perquè el 7 de gener una nova massa d'aire freda barrejada amb humitat, el 7 de gener de 1891, provoca una gran tempesta de calamarsa i neu granulada que deixa la ciutat de Barcelona gairebé incomunicada. Els freds són molt rigorosos al centre i nord d'Europa. Aquí veiem un quadre del riu Tàmesi congelat, i també el pintor holandès Hendrik Mesde capta aquesta imatge del Mar del Nord mig congelat per les fredorades. Fredorades que arriben a Catalunya en forma, aquí ho veiem en aquest mapa, en forma d'una gran bossa d'aire fred que provoca nevades i sobretot temperatures baixíssimes. Mirin les temperatures a 1.500 metres d'alçada. De fet, la ciutat de Barcelona, a la universitat, van enregistrar una temperatura mínima de 9,6 graus sota zero mai superada. Veiem també una imatge del riu Ebre, al seu pas per Tortosa, mig congelat. Ja m'agafen calfreds. Vinga, va, no perdem més temps i anem a la previsió. Doncs vinga, va, som-hi amb la previsió, que avui tenim molt material. Aquest és el mapa previst, aquest no és el mapa previst, és el mapa actual d'avui dijous, dia 14 de novembre, cap a migdia, mitja tarda, i podem veure l'abans d'aquesta bossa d'aire fred que baixa de latituds nòrdiques cap a nosaltres directament, impulsant aire força fred. De fet, ja a partir de les 4 o 5 de la tarda s'ha començat a ennuvolar per el Baix Empordà, la Selva, i els núvols han anat baixant cap al Maresme progressivament. És una mena de línia de separació de masses d'aire. L'anticicló s'allargassa de nord a sud i, per tant, això afavoreix aquesta entrada d'aire fred amb una tramuntana que s'està enfortint. Però compte, perquè aquesta bossa d'aire fred no farà el que habitualment fan, que és venir cap a nosaltres i després anar-se'n a Itàlia. Vegin el moviment que pot arribar a fer. Aquestes són les temperatures, aquest és el mapa previst per demà dissabte cap a migdia, mitja tarda. L'anticicló ha allargassat cap a les Illes Britàniques en forma nord-est-sud-oest i, atenció a la bossa d'aire fred, situada a sobre nostra. La baixada de temperatures demà, contundent, espectacular, res a veure amb les temperatures que hem tingut fins ara. Abriguin-se perquè, encara que avui hem tingut un ambient relativament suau, demà res a veure. Demà serà un dia d'hivern. Qui ho diria, després de tanta bonança? Doncs així és. També es formarà una possible pertorbació entre el Golf de Lió i el Golf de Gènova que pot provocar també, a part d'un reforçament de la tramuntana, com dèiem, injectar una mica d'aire humit amb l'aire fred que tindrem a dalt cap a la costa central, costa sud de la Costa Brava, costa nord de la Costa Daurada, ja veurem. I pot arribar a descarregar algun ruixat, fins i tot de neu rolada o de calamarsa. Però vaja, l'atmosfera s'inestabilitza, sobretot de cara a la tarda, i l'ambient baix, les temperatures baixaran en picat. La nevada pot ser notable, fins i tot considerable al Pirineu, especialment Pirineu de Lleida, baixant de cota cap als 1.000 metres, 800 metres i a última hora o a partir de migdia baixa a qualsevol cota. Notable la nevada que pot caure en aquelles zones. La resta, de moment, poca cosa. Però, atenció, anem a veure precisament el mapa previst.
El mapa previst de temperatures per dissabte. Vegin com ha canviat el panorama, la massa d'aire càlida a 1.500 metres d'alçada amb temperatures de 10, 12, 14 graus gairebé a l'oest de la península Ibèrica i temperatures de 0 graus, 2, 3 graus sota 0 a 1.500 metres d'alçada agafant ja tot Catalunya. Ara sí, anem a veure ja la previsió aquesta és la previsió per dissabte. Atenció a la posició de la bossa d'aire fred. Com dèiem, no s'anirà cap a Itàlia, se situarà, s'instal·larà cap a la zona de Portugal, del sud de Portugal, Andalusia, i per tant nosaltres estarem al seu flanc, en el seu sector més actiu, a la meitat est d'aquesta bossa d'aire freda, creadora de baixes, alguna d'elles situant-se, probablement, això no es pot concretar, els models diuen que se situaria cap a Eivissa, cap a les Pitiuses. Això injectaria el vent de llevant, que es barregiria amb l'aire fred, i aquest és el còctel explosiu que pot donar per dissabte ja precipitacions, per fi, considerables a moltes zones de Catalunya, especialment a la meitat est. Però Déu-n'hi-do el que podran penetrar. Cota de neu, potser pujant una mica, però vaja, Pirineu Oriental aquesta vegada, fins i tot Montseny, Guilleries, Ports de Tortosa, potser fins i tot muntanyes de Prades podríem veure nevar i fins i tot considerablement. Les temperatures, l'ambient molt fred perquè farà vent, l'ambient serà fred per tant per la temperatura baixa i per les precipitacions benvingudes siguin, malgrat que caiguin en cap de setmana. Anem a veure tot seguit ja el mapa de precipitacions prevista per dissabte, vegin, per això repetim, no s'ha d'agafar el peu de la lletra perquè d'actualització en actualització, cada 6 hores hi ha una actualització dels mapes, varia una mica, dependrà de la posició de la perturbació. Bones perspectives. Que no plogués, no passa res. Tenim a la rereguarda moltes més pertorbacions. Nosaltres no, l'atmosfera. Vegin el mapa previst per diumenge. Queda escanyada, és important destacar que la bossa d'aire fred queda escanyada al centre de la península Ibèrica, més o menys, amb anticicló a l'oest i anticicló a l'est. Nosaltres continuem al seu sector més actiu, amb vents més aviat allevantats i les pluges que podran ser considerables, fins i tot puntualment fortes, intenses o molt intenses. Dependrà de la posició del nucli de la baixa, doncs que piqui més cap a Girona, que piqui més cap a Tarragona, però en conjunt regarà tot arreu. Cota de neu pujant una mica, però Déu-n'hi-do el que pot continuar nevant, sobretot a les muntanyes de la meitat est de Catalunya. 1.000 metres, 900, 1.100, 1.200, ja ho anirem veient. Anem a veure ja el mapa previst de precipitacions per diumenge. Poques paraules, precipitacions que poden ser considerables, repetim, no vol dir que hagi de ploure més la meitat nord, o això ho anirem veient al llarg dels propers mapes. Continuem perquè la cosa no s'acaba, mapa prevista per dilluns. La bossa d'aire fred encara estarà sobre nostra, perdent activitat, encara podrà donar alguns ruixats, però el temps millorarà, l'ambient continuarà força fred. Però atenció, perquè és que l'anticicló s'allargassa amb aquest potent anticicló de Groenlàndia, juntament amb el de les Illes Açores, i això afavorirà un corrent d'aire molt fred que viatjarà cap a l'oest de la península Ibèrica i crearà noves pertorbacions. Així doncs, el panorama és força entretingut. Ja entrem al terreny de la ciència-ficció. Dimecres, la massa d'aire fred ens atacaria, cota de neu baixant notablement, ruixats, nevades, algunes tempestes, i atenció, probablement aquestes pertorbacions que apareixen per aquí i que es poden escolar i si van seguint aquest camí podrien acabar donant-nos més temporals de pluja. En fi, perspectives que han canviat completament a la situació que hem tingut fins ara. Així doncs, a descansar, que els propers dies tindrem molta feina. Prepareu les màquines fotogràfiques i va, acabem amb aquesta imatge d'una nevada considerable. No creiem que arribi a caure això, però vaja, és per anar fent boca. Adéu-siau. I acabem, i ho fem sempre amb les teves imatges, avui acompanyat d'una música força antiga, del Renaixement. Anem a escoltar precisament una dansa del Renaixement d'un compositor alemany del segle XVI, Hans Neusiedler. Ja veuran com els agradarà, molt simpàtica. Res més, ja ho saben, tota la meteo a picó.cat. Vinga, Pinet, que aviat rebràs força aigua. Adéu-siau.